Aquest divendres 15 de març, fa una setmana, just una setmana, celebràvem el Dia Mundial de la Dona. El moviment feminista cada pic està agafant més força entre els homes també, però es parla d'una revolució especial, la revolució de les noves masculinitats, Margalida. I és que sempre ha imperat el perfil del mascle alfa, de l'home sense por, ben segur d'ell mateix. Avui, però, hi ha homes que reivindiquen altres formes de masculinitat, i un d'aquests homes és el nostre home dels pensaments, el nostre home del saper aude, el periodista i filòleg clàssic, Toni Gené. Hola, Toni. Com va? Bé, i tu? Bé, avui parlaré de mascles alfes. És curiós, l'altre dia estaves enrevoltat de mascles i parlaves de dones, i avui estàs enrevoltat de dones i parles de mascles. I jo som el mascle alfa aquí ara? Sí. Bueno, no. Tampoc ho donaria per cert i segur, No, Toni. perquè, clar, quan parlam de mascles alfes, aquí vol bé en el cap. A Bertino Osborne? També, seria. Però a mi me ve sempre en el cap Ben vist. en Julio Iglesias, no? Perquè és el mascle alfa i mascle ibèric, no? I clar, quan parlam de mascle alfa... I en Bertino Osborne, no? El mascle També, ibèric sí. i alfa. Sí. Javier Bardem. També. Bardem, sí, també, però... és Bueno, un molts altre- personatges que ha fet, Sí, però... sí. Però bé, en el cas de Bertino Osborne i Julio Iglesias, no saps destriar la persona del paper de mascle alfa, no? És tot en un. Tot bau, no? sí. Basta escoltar aquesta gran cançó de Julio Iglesias. Me gustan las gentes que son de verdad. Ser bohemio, poeta y ser golfo me va. Soy cantor de silencios que no viven paz, que presume de ser español. ¿Dónde va? Mi Dulcinea, ¿dónde estarás? Tu amor no es fácil de encontrar. Quise ver tu cara en cada mujer. Tantas veces yo soñé que soñaba tu querer. Ser golfo i ser espanyol. Toni Això Gené, és el que ha te dit puc demanar una Julio cosa Iglesias. íntima i privada. Digues. Tu, fa una sèrie d'anys, quan Sí. eres més jove, abans de sortir festejat, te posaves aquesta cançó davant del mirall. No. I mentre te xiflava el Baron Dandy... No, jo he de dir que he descobert Tot Julio perfumat. Iglesias més tard, a No l'edat m'has adulta. Sí o no? No, perquè escoltava una que després posaré. Ah, molt No? bé. Però te posava el Baron Dandy o no? No, Axe. Te'n poses ara? Sí, De Baron Dandy? No, Axe. Home, me crida l'atenció que Julio Iglesias, tan espanyol, que és un poc un espanyol com de Marta Sánchez, saps? Sí. Que no viu aquí ni paga aquí. Álvaro, sí. M'agrada això, saps? Però és molt patriota. Bé, Sí, en tot cas, jo molt. crec que per ventura, ja saps, Margalida, que vivim a l'època, en els temps líquids de Bauman, Ja tornava, havia de sortir, tot és fonadís, i se preguntes, avui aquesta figura de mascle alfa de Julio Iglesias tindria tant d'èxit perquè ara les dones potser reclamen un altre perfil de masculinitat, o no? Jo crec que depèn de cada dona. I també d'homes, Sí. Bé. no? Bé, qui ha reflexionat molt sobre aquestes noves masculinitats és un antropòleg basc, ell nom Richard Bacete, i és autor de l'assaig Nuevos Hombres Buenos. I Bacete, en aquest llibre, ofereix dades interessants. Diu que el 93% de les persones que cometen un crim són homes, i la majoria maten altres homes. Sí. Després, el 90% de les víctimes de trànsit són homes. El 80% de les persones que se suïciden són homes. I el 75% de les persones que se droguen són homes. Què demostren aquestes xifres? Són les conseqüències d'una manera determinada de ser home, el perfil tradicional, hegemònic, de la masculinitat. Home, Toni, hem de dir que si els homes no tinguessin tanta necessitat d'haver de demostrar coses constantment, tal vegada aquestes xifres serien una mica diferents. Segurament, perquè l'autor de Nuevos Hombres Buenos, ell és molt crític amb el determinisme biològic de la masculinitat. Què és això? És que la societat mos ensenya a ser homes d'una determinada manera, com si se tractés d'interpretar un paper. Antigament,
se donava per fet que si eres home havies de ser valent, competitiu, viril i tenir les idees clares. I això era així perquè històricament l'home havia d'anar a caçar i a mantenir la família i a oferir seguretat. I no podies tenir por i no podies explorar aquesta imatge de masculinitat que expliques ara, Toni, hem de dir que és bastant tòxica, com a mínim. Tòxica i testosterònica, perquè és curiós, perquè basta observar la masculinitat dels grans líders mundials, Trump, Putin o Kim Jong-un, el president de Corea del Nord. Jo crec que si ells rebaixassin una mica la seva masculinitat tan agressiva, de mascle alfa, per ventura no hi hauria tanta de violència i el món aniria millor. Toni, ara això m'ha fet pensar en un estudi que varen posar la setmana passada, crec que era sobre la taula, sobre joves que tenen entre 14 i 21 anys en el continent americà, que reben molta pressió per complir amb aquests rols, amb aquesta masculinitat. N'hi ha moltíssims que se suïciden, tenen conductes agressives i demanaven des de la ONU, crec que era, que per favor tot el món s'implicàs en que això canviàs. En canviar, sí. Perquè era una situació greu, És una tirania. Sí. Clar, i les víctimes són els homes, ara ho comentarem. Richard Bacetes, antropòleg, diu que la masculinitat hegemònica és una trampa, perquè ens dibuixa un model d'home que no dubta, d'home fort, i això és un model de masculinitat frustrant, perquè no podem estar tota la vida interpretant aquest paper tan tòxic. Allà on antigament se fomentava molt aquest paper de masculinitat tòxica era en el servei militar. Allà deien que te feien un home, i jo me sap greu perquè no som un home, perquè me vaig lliurar de fer servei militar. I sort que el varen eliminar el servei militar obligatori, perquè fa de 8 anys encara bé era obligatori. Però a tu t'agradava veure soldadets que s'anaven a fer servei? A mi no m'ha agradat mai els soldadets. No, aquella imatge varonil... No. No? No. Per ventura, els soldadets m'haguessin agradat més. Bé, fa 2 mesos la masculinitat tòxica va ser denunciada, no sé si ho recordeu, per la marca de maquinetes d'afaitar Gillette. Varen fer un anunci on se feia una cridada a tots els homes a eliminar de les seves vides aspectes com l'homofòbia, les agressions sexuals o l'assetjament escolar. Un anunci que, per cert, va ser molt criticat per tots els cunyats mascles alfes. Sí, has encetat un tema. Tots els cunyats són mascles alfes? Home, o s'ho pensen. S'intersecten molt, Com a cunyat, Toni Gené, tu què trobes? Sí, no hi havia caigut, però per ventura és vera. A veure, Cati, ara te parlaré d'un dels teus referents del feminisme, de la Simone de Beauvoir, per favor. Per favor. Per favor. Què va dir, Cati? Què va dir? Moltes coses, Va interessants, dir, totes. no es neix dona, s'arriba a ser-ho. Per tant, podem dir el mateix dels homes, podem dir que no se neix home, sinó que s'arriba a ser-ho sense necessitat de fer servei militar? Clar, la pregunta vos la faig perquè hi ha un home Sí? que ha fet molt de mal en el concepte de masculinitat. Només I un. és el nostre gran torero. A mi m'encanta aquesta cançó, però vos he de dir que si heu vist el videoclip és del tot masclista. Aquesta és la cançó que te posaves abans de preparar-te per sortir de marxa. sí. Baron Dandy. Sí, estava El Baron allà. Dandy i el Chayanne. Vinga. Per tant, t'agrada, no, en Chayanne, Margalida? Mira, jo he ballada molt en aquesta Sí. cançó, I qui no? Molt, però no pensa en el que diu. M'agrada, ball. Sí, però a veure, ell representa el mascle alfa. No tant com en Bertino Osborne, No. però no, ni a prop fer-hi. Per què? Perquè engana, perquè són cançons romàntiques i tu te poses una cançó romàntica i Margarida No, perquè no... ja te tenen, és carrobat. Jo crec que, és una opinió, la figura d'en Chayanne, per ventura, és fruit del patriarcat, perquè ell és molt fort, viril, que protegeix la dona, dona seguretat, i, clar, a les salotes no vos agrada Però, mem, un aquest home home protegeix. que dona És que seguretat. justament tens a 2 dones avui, Toni Gené, que no t'ho donaran la raó en res. Però tu estàs segur que aquest home protegeix dones? Dones. O al revés. Jo no n'estic segura, Ell sempre d'això. canta l'amor, la Pot seguretat... ser com en Ricky Martin. Però si Molt t'està diferent. t'està dient que és un torero per tu, que per tu ho faria tot. Totes les seves cançons van d'això, de demostrar que ell sempre hi serà per davant.
Jo crec que per ventura les dones també sou víctimes del patriarcat quan vos agrada gent tan viril, masculina... Però qui t'ha dit que a nosaltres mos agraden aquestes coses? No mos agraden, justament. El que te diu la Cati, ni a ella ni a mi. Jo, quan era jovenet, és a dir, fa poc, m'ha cridat l'atenció perquè, clar, una lota que vol una lot segur d'ell mateix, amb les idees clares, i clar, jo no complia aquest perfil. Per tant, jo estava ja Tu no eres un Chayanne. No era un Chayanne. Per tant, després, ara les dones critiquen un perfil que en un moment donat sí que acceptaven. No, no és el meu cas. Jo no sé què fan les altres, però en el meu cas a mi no m'ha tret mai. Però és cert que s'ha inculcat durant molts d'anys i moltes dècades aquest tipus de patró i, de fet, això arribava a provocar fins i tot casos de bullying a les escoles, a les aules, en aquells nins que no encaixaven dins aquest patró que se suposava que s'havia de ser i havia de ser el que resultàs atractiu a determinades dones i a determinats homes. I encara ara passa. Així és. És a dir, hi ha molt de nins que són homosexuals que just per aquest fet són víctimes de bullying. Enrique Martín, que l'acabes d'anomenar. També t'he de dir que, per sort, està canviant, no? Però sí que és ver que abans te deien, els nins no ploren, no? I per què no han de plorar? Per ventura, el món aniria millor si els lots, ja de petits, aprenguessin a plorar, no? I a alliberar tensions i a treure's la màscara de damunt, no? El problema és que en saben i els posen la màscara, perquè ni quan són petits ploren, no? Clar. Sí. Però després creix i dir, no has de plorar, no? Clar, un home pot dir tenc ràbia, però no pot dir tenc por. Per tant, podem dir que el sistema patriarcal no només és un problema per les dones, sinó també per els mateixos homes, perquè nosaltres, els homes, estan cohibits emocionalment perquè se'ns imposen unes demandes sobre com hem de ser. En tot cas, com deies, pareix el manco que comença a canviar aquesta tendència. Sí, però clar, si anem a l'esfera política, heu vist mai un polític plorar? Perquè... Així, ara diria que no. Jo me sona que sí, però ara mateix no me'n ve cap. No recupero bé el record, però me sona que sí, Plorar humanitza, no? I dona un missatge clar que tots som animals vulnerables per molt gallets que vulguem ser, aparentar. Ara, però, l'ego masculí està tocat, no? El model de mascle alfa que comentàvem està desfasat. Els homes han de saber que necessiten més força emocional que no física per afrontar els problemes de la vida. Amén. És que la clau, ara tu ho has dit, la clau de la nova masculinitat, en el fons, és l'empatia, la intel·ligència emocional, no la força física. A veure, Margarida, sempre se diu que les dones teniu més intel·ligència emocional que els homes. No sé si tu comparteixes... Clar, és que sempre dones un genèric, Toni, que això depèn molt de l'home i de la dona. Fas unes cunyadades. Bé, en principi és així, no? Per ventura, la política aniria millor si se contagiés de simpatia de moltes dones, no? Però també hi ha dones que actuen com homes quan arriben en el poder. Però bé, evidentment, això ja s'està treballant a moltes escoles, de manera que les noves generacions ja van deixant enrere el perfil de mascle hegemònic i també hem de tenir en compte que molts de casos de violència masclista estan protagonitzats per mascles alfes que no consenten que les seves dones se rebel·lin contra el seu poder, no? I clar, si anem en el plànol afectiu, sempre s'ha vist que un home, quan és abandonat per una dona, sembla que és una humiliació, l'home sent ferit el seu ego, i ja sabeu que el cantautor belga Jacques Brel lamentava molt aquesta pèrdua quan se va sentir abandonat i cantava «Ne me quitte pas». Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi le cœur. No em deixis, deia Jacques Brel amb llàgrimes en els ulls en aquest vídeo, no? Si avui se parla de noves masculinitats, gràcies, en part, a la pressió del moviment feminista, perquè, clar, el rebuig social
que hi ha cap a la violència masclista ha fet desprestigiar la masculinitat tradicional, més primitiva, més de possessió, no? Per tant, podem dir que ara la masculinitat està en construcció. Això ho podem veure amb les noves formes de fer de pare, d'exercir la paternitat, perquè cada pic és habitual veure en els parcs homes, no? Que davant l'emancipació de les dones, s'ha hagut d'adaptar en el nou temps, perquè, Margarida, basta que tu demanis a ton pare quan de vol que va canviar quan era jovenet. És que justament treus uns exemples que no te serveixen. Mon pare n'ha canviat molts. Encara ara en canvia. A ca teva, Margalida, i de Cati, tu? A ca teva? Mon pare també, justament, Toni Gené. Però, clar, exemples com els dels nostres pares, per exemple... Són excepcions. Eren excepcions, i ara de cada vegada hi ha més pares que assumeixen un poc aquest nou rol masculí. Això com bé recordaró, perquè dia 19 de la setmana que ve, és a dir, dia 19 de març, és el dia del pare. Perdona, el dia del Corte Inglés, te refereixes, no? No, dia de Montparet. Jo dic el dia de Montparet. El dia de Montparet. Bé, ara vos parlaré d'un altre model de masculinitat. És la masculinitat metrosexual que va inaugurar David Beckham quan va arribar a Espanya, va fitxar el 2003 pel Real Madrid, no? Ell va inaugurar aquesta nova tendència. N'hi ha que te dirien, Toni Gené, que masculinitat i metrosexual no poden anar dins la mateixa frase, no? Perquè era aquell rol que molts consideraven gairebé femení, com si en aquest cas el fet d'utilitzar cosmètics... Com si fos com andrògin, no? Tot i que ell masculí, Tu has parlat de andrògins. Ara, a les passarel·les, veus molt de models, homes, andrògins. Sí. I molt femenins. Sí. No? Sí. Clar, el model ha canviat. Sí, el model ha canviat perquè ara és com un no gènere. És a dir, el model més demandat és com aquest cos que no acabes de saber si és home o dona, és un poc un intragènere, no sé com definir-ho, aquest gènere des que tant parla en Sebastià Portell. Sí, efectivament. Que és un poc que no tens per acabar-te de definir si no vols o... Sí, I que no vagi en línia amb el teu físic, amb això va ser bastant revolucionària la figura de Nabim Babosé, precisament, no? Que era aquella dona / home i els seus models no encaixaven ni amb el que estava prèviament establert per una figura femenina o una figura masculina. O sigui, són models que rebutgen etiquetes, no? Segurament el segle XXI serà el segle de feminisme, que ja ho és, i el segle de la revolució de les identitats de gènere, no? Ara s'està traient de damunt molts de prejudicis perquè antigament costava que un home digués a un altre home que era atractiu, no? Perquè si ho deies semblava que... Eres gay. Sí, no? Però, clar, objectivament, tu pots veure si una persona és atractiva o no, independentment que sigui del teu sexe, no? Però bé, això està canviant, i una prova d'aquests canvis també és un vídeo que s'ha fet viral fa unes setmanes a les xarxes socials, no sé si l'heu vist, és un vídeo on apareix un comediant noruec amb el seu fill, veient amb el seu fill de 4 anys una cançó de Frozen, no? I clar, pare i fill ballen disfressats com la princesa de la pel·lícula, i el vídeo va ser molt aplaudit perquè l'autor, el comediant aquest, va dir que el que volia era que el seu fill, que és una fan d'Elsa, pogués ficar-se a la pell d'aquest personatge, malgrat ser un nin, i bé, volia donar a entendre que cal trencar estereotips masclistes. És que tots aquests estereotips, totes aquestes etiquetes, sempre mos coarten i sempre marquen, en certa manera, allò que mostrem de nosaltres. Sí, clar, això és el problema. Aquests estereotips que mos condicionen, mos afecten i perjudiquen, sobretot ja de petits, no? També un altre tema és el tema dels colors, perquè a un nin no pot anar vestit de color rosa. Quin doiot. Això està canviant, no? Clar, per sort també en el món audiovisual imperen nous referents de masculinitat. Sheldon seria un model, o no, de Big Bang Theory. Jo no som molt seguidora, no és que avui te vulgui destrossar tota la secció, Toni Gené, però, per exemple, sempre he pensat en Ben Chandler, de Friends, que hi havia la figura d'en Joey, que era un mascle alfa físicament, en Ross també, que era un home madur, i hi havia aquell home intermig que tota la sèrie jugaven amb aquest acudit de que ell tenia aparença d'homosexual, i ell era, al cap i a la fi, no? Un home que també triomfava, que tenia sort en les dones, que tenia la seva ironia, i que era un altre perfil de masculinitat que per jo, això era a principis dels anys 90, estava molt ben jugada en aquell moment. Sí que ho estava. Clar, avui, ja per acabar, podem dir que el mascle alfa que representa Julio Iglesias i Bertín Osborne
Osborne està acorralat, ja no té raó de ser, o sigui, ja no triomfen tant. No molt matis en Chayanne, però, En Chayanne deixa'l viu, Ara vull acabar amb un altre model de masculinitat. Qui deu ser? És l'antítesi Qui de deu Julio ser? Iglesias, un coetani d'ell, de Julio Lluïllac. Iglesias. No. Ai. Rafael. Home! Sempre s'ha especulat molt sobre la identitat sexual de Rafael, però a ell li és igual. Li és igual i ho diu perfectament en aquesta gran cançó. Digan lo que digan, digan lo que digan, digan lo que digan los demás. Son muchos más. Tant de parlar de nous models i el teníem davant els ulls tota la vida en Rafael, Toni Gené. que tenim aquest nou model. Tant. Però Quanta sort. va triomfar sense necessitat de fer el paper de mascle alfa, no? I en Miguel Bosé també, També. Bé, però... Però no va triomfar tant. Sí, en Miguel Bosé també seria No una mica tant. mascle alfa, no? No. No exactament. També tenia aquest paper, no? Intermig, però ara encetaria amb un altre meló i no tenim gaire més temps. Només vos podem recordar